Lluc, capítol 1, versets 39 al 47. Per aquells dies, Maria se n'anà de pressa a la muntanya, en un poble de Judà. Va entrar a casa de Zacaries i saludar a Elisabet. Tan bon punt Elisabet va sentir la salutació de Maria. L'infant va saltar dins les seves entranyes, i Elisabet quedà plena de l'Esperit Sant. Llavors va exclamar amb totes les forces: Ets beneïda entre totes les dones, i és beneït el fruit de les teves entranyes. Qui sóc jo perquè la mare del meu Senyor em vingui a visitar? Tan bon punt he sentit la teva salutació, l'infant ha saltat de goig dins les meves entranyes. Feliç tu que has cregut, allò que el Senyor t'ha anunciat es complirà. Maria digué: La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva.